La catedral de Mallorca rellança, les visites a les terrasses de la Seu. L'agenda s'obria el divendres i el dissabte ja tenien les 3.840 places del mes de maig reservades. La gent pot començar a reprendre un poc aquesta normalitat i disfrutar de la cultura i monuments com la Seu en tota la seva esplendor. Los niños no tenían clase y aprovechamos para venir a hacer esta visita, que no habíamos venido nunca. Nos pareció impresionante, la verdad. De moment només hi poden entrar 40 persones l'hora i han d'accedir pels 140 esglaons de les escales de Caragol, màxim de 5 en 5. En arribar dalt, toca agafar-la i gaudir del premi. És veritat que és meravellós, les vistes que té, de tota la ciutat, la badia de Palma... M'agrada molt. La Seu de Mallorca pot presumir de ser una de les catedrals gòtiques més altes d'Europa, junt amb Colònia i Milà, però és una de les poques que, a més, té les terrasses accessibles a 47 metres d'altura. Des de les terrasses de la Seu es veu Palma gairebé a vista d'ocell. També s'aprecien de prop detalls de les gàrgoles, l'estructura o la rosassa major. L'edifici de cerca. Sí, sí, espectacular. El rosetón és fantàstic, m'ha agradat molt. De dins pareix molt petit, però des de fora és impressionant. La verdad, verlo desde tan cerca, te das cuenta de la inmensidad y de la belleza que tiene nuestra catedral. A final de maig s'obrirà l'agenda i es podran reservar places per juny i juliol. Divendres serà gratuït per residents i la resta de dies l'entrada costarà 5 euros. A més, podrien recuperar-se les visites en guia.